Unió Esportiva Valls 1, Solsona 1, i ha tornat a fer mèrits l'equip de Manel Cazorla per sumar més. Veníem de dues victòries consecutives a la primera catalana i teníem l'opció d'encadenar-ne 3 per primer cop aquesta temporada. No ha estat possible malgrat el domini acaparador, especialment al llarg de la segona meitat. Aquest és el resum de la primera. Acció aquí, d'encert del porter local, Albert Alfonso. Són els primers instants en què ho intentava també el Solsona, rival situat a la part mitjana baixa de la taula classificatòria. La Unió Esportiva Valls amb aquest punt, que són 7 de 9 els darrers, que queda en la cinquena posició, a 7 ara del líder del seu grup, el grup 3. Més ocasions de la Unió Esportiva Valls, atacant a l'esquerra del municipal del Vilar. Acció des de la banda esquerra i surt el porter local, el porter del Solsona, per aturar en dos temps. Aquesta és la jugada del gol, de l'1-0. Atacant des de la dreta, sacada de banda, bona combinació, triangula la Unió Esportiva Valls, i qui materialitza el golaç és Riqui. Minut 30 de partit, des de fora de l'àrea, i per l'escaire Riqui, que avançava al conjunt de la capital de l'Alt Camp. Començava bé el partit amb aquest golaç que permetia situar el Valls per davant en l'electrònic. 5 minuts després, però, el Solsona aconseguiria l'1-1 provisional i definitiu, perquè ja no es mouria més el marcador. Atac des de la dreta, interna dins l'àrea, una pilota mig mossegada que refusa la defensa local, la bombeja de nou el Solsona, algú la pentina amb el cap, el refús és molt tou i la pilota que queda morta dins l'àrea perquè Marc Vilajosana aconsegueixi l'1-1. Una acció de mala fortuna per la Unió Esportiva Valls. Continuem a la primera meitat. Ara, sacada de córner per la Unió Esportiva Valls. Acció, pilota aturada, i per dalt ho provava també la Unió Esportiva Valls. No seria la primera vegada que els de Manel Cazorla marquen en una acció de joc aeri. Va passar les setmanes anteriors. Una nova, ara per l'esquerra. Ja són imatges de la segona meitat, atacant, òbviament, a la dreta la Unió Esportiva Valls. I aquests darrers 45 minuts de partit, que serien un atac i gol constant. Però sense això, sense el gol. Una rere l'altra ho anava intentant la Unió Esportiva Valls, sense fortuna, sense l'encert, sense l'encert necessari per acabar marcant el 2-1, que hauria canviat moltíssim la situació abans d'aquesta aturada pel Carnaval. La setmana vinent no hi ha lliga per la festivitat del Carnaval. Una altra ocasió de la Unió Esportiva Valls era Riqui. Fixeu-vos que totes són a la porteria on ataca la Unió Esportiva Valls. També Xavier Toldrà, una pilota que treu com pot el Solsona des del darrere, combina per l'esquerra, intenta fer un canvi d'orientació i ho aconsegueix el Solsona. Ara la juga ràpidament i atén Albert Alfonso per desfer el perill. Una de les poques aproximacions del Solsona al llarg de tota aquesta segona meitat. Insistim que el Valls estava mereixent molt més, i en jugades aïllades com aquesta, sempre apareixent amb seguretat al darrere el porter Albert Alfonso. La torna a posar al punt de penal la Unió Esportiva Valls, per dalt, i aquesta pilota que acaba marxant desviada. És l'última i aquí s'acabaria el partit. Una Unió Esportiva Valls que no tornarà a jugar fins al cap de setmana, ja del mes de març, del 5 i el 6. Serà el dia 6 quan l'equip de Manel Cazorla passi pel camp del Viladecans. Com dèiem, ara mateix a 7 punts del primer classificat d'aquesta primera catalana, millorant la imatge, avui ha faltat l'encert d'altres dies.